Soc investigadora al Centre d'Estudis Demogràfics i la meva línia de recerca és l'envelliment de les poblacions i de les persones i tracta dels temes, dels reptes més importants de les societats que actualment estan en el procés d'envelliment de les seves poblacions, com el suport i la cura de les persones grans, l'envelliment saludable o el sistema de pensions, i sempre tenint en compte el canvi demogràfic, les dinàmiques familiars i les relacions intergeneracionals. I de fet, ha estat més aviat la curiositat i l'interès per temes socials el que m'ha portat aquí. Quan estudiava Sociologia vaig descobrir la demografia i va ser un amor a primera vista, i perquè tracta de les transicions més importants a les vides de les persones, com emparellar-se, tenir fills, entrar al mercat de treball, anar a viure en una altra ciutat o en un altre país, divorciar-se, jubilar-se, fer-se gran, morir, però també de les implicacions de les dinàmiques poblacionals d'aquests fenòmens, de les migracions, de la fecunditat, de la mortalitat, del mercat de treball, en el funcionament de les societats. I llavors, quan vaig descobrir la recerca, quan estava fent el màster aquí al Centre d'Estudis Demogràfics, em va enganxar aquest punt, em va fascinar això que té la recerca, que alhora que respon les teves preguntes, doncs te'n genera unes de noves, i et fa estar contínuament avançant. I la recompensa a aquest esforç és contribuir al coneixement d'aquests temes de rellevància social, que és important que pugui utilitzar-se per després formular noves polítiques socials de família, d'equitat, de salut, de treball, que millorin la vida de les persones i el funcionament de la societat.